patrimoni que representen les víctimes ens interpel·la a tots plegats, veïns i veïnes, representants institucionals. Tots som responsables perquè no hi torni a haver mai més cels de plom a Europa. No podem permetre una Europa que torni a ser indiferent. No podem permetre que hi hagi una Europa envoltada de filferros un altre cop.